Centenars de nens i nenes, acompanyats pels seus familiars, s'han apropat fins a la plaça de l'Ajuntament de Figueres per participar en el Cagatió. Una cua quasi més gran que les que es formen a l'estiu al Museu Dalí es perdia pel carrer de la Jonquera. Un any més, els follets i personatges fantàstics de Dracònia han acompanyat els bailets i els han convidat a cantar i picar ben fort. Ha estat una primera tarda de somriures i il·lusions d'unes festes nadalenques que es viuran a la ciutat de Figueres amb moltes activitats. Entre d'altres, des del dia de Sant Esteve a la tarda, hi haurà el Parc Infantil de Nadal al Pavelló. Des del 27 hi haurà el Circuit d'Aventura i Rocòdroms a la Rambla. A la biblioteca s'hi explicaran contes, els pastorets tornaran al jardí i hi haurà espectacles variats als centres cívics i a la CAPE.